I una protesta no autoritzada contra les restriccions sanitàries a Brussel·les va acabar ahir amb 22 persones detingudes. La policia va llançar gas pobre per dispersar els manifestants. La protesta va començar a un conegut bosc al centre de la ciutat i varen recórrer els carrers fins a arribar ben a prop a la Comissió Europea. Entre els manifestants hi havia militars neerlandesos, retirats i manifestants d'arreu d'Europa.